Hola, amants de la història i de la història de Catalunya. Per què Catalunya no acaba d'encaixar en i amb Castella? Mirem de respondre a aquesta qüestió des d'una doble perspectiva, l'econòmica i la política. Pel que fa a la perspectiva econòmica, la idea central seria la de la dificultat d'encaix d'una Catalunya industrial dins d'una Espanya agrària. Entre altres raons, perquè els problemes de la Catalunya industrial derivats de la implantació del capitalisme industrial i similars als d'altres països europeus resultaven incomprensibles als dirigents d'un estat amb vocació essencialment agrària. No hem de reduir els problemes derivats del procés d'industrialització a un enfrontament entre proteccionisme i lliurecanvisme, que, diríem, simplificant, anunciaríem dient que Catalunya volia un proteccionisme industrial, és a dir, que no s'importessin teixits anglesos i es compressin els catalans, i un lliurecanvisme agrari, és a dir, que es pogués importar blat, per exemple, d'Egipte, si resultava més barat que el de Castella. I, per contra, Castella volia un proteccionisme agrari que es comprés el seu blat i, per contra, un lliurecanvisme industrial, és a dir, comprar els teixits on fossin més barats. El problema de fons és, com ja hem indicat, el de les dificultats d'entesa entre els sectors dirigents de la burgesia catalana i els polítics moderats de Madrid, que reflecteixen, més que diferències polítiques, les dificultats d'encaix d'una societat industrial en el marc d'un estat espanyol econòmicament i socialment agrari. Uns polítics castellans que no eren capaços d'entendre que el camí de la producció de farines i d'oli no era el del creixement econòmic dels països europeus d'aquell temps. En definitiva, dificultats d'encaix de dues societats que tenien ritmes i velocitats d'evolució molt diferents. Una d'elles, centrada en la molturació de cereals i d'olives, i l'altra en les activitats del tèxtil, la metal·lúrgia, la indústria química, el paper, etc. Aquests prejudicis antiindustrials es van veure agreujats per la commoció social de les revolucions europees del 1848, que van reforçar la idea mantinguda fins al segle XX, que era molt millor preservar les virtuts socials internes i allunyar-se d'un món exterior corromput i si calia expulsar fins i tot del país els que dissentissin. Es consolidava d'aquesta manera una Espanya pintoresca, admirada pels romàntics, una Espanya de toreros, de bandolers i guàrdies civils, de processons i d'ignorància, que preservaria aquest encant diferencial fins al segle XX, quan el senyor Fraga Iribarne decidia utilitzar l'argument de «Spain is different» com un atractiu per als turistes. Llegim en un fullet anònim del 1848 que duia el títol d'Europa i Espanya, on es contrasta la industrialització amb la feliç vida camperola. S'hi diu: «A Espanya la indústria fabril no progressa, es cierto, pero esto no es un síntoma de decadencia, porque en primer lugar su atraso nos evita el doloroso espectáculo que ofrecen los distritos manufactureros de Inglaterra, Bélgica y Francia, esas falanges de seres raquíticos, hambrientos, enfermizos, que viven en la atmósfera empozoñada de las factorías, respirando en ella los más activos gérmenes de degradación física y moral». Sembla que el seu autor desconeixia la misèria de molts camperols sense terra, així com la gran mortalitat infantil en el camp espanyol. I dona en aquest fullet més arguments en contra de la industrialització. Diu: «En segundo lugar, la lentitud y escasez con que los capitales acuden al establecimiento y fomento de las fábricas es una prueba innegable de que el interés privado, juez inapelable en estas materias, sabe y desea darles aplicaciones más provechosas».
y segueix afirmant que en tiempos ordinarios el dinero produce más en España que en cualquiera de los grandes mercados de Europa. I això realment és ben cert, gràcies però als elevats tipus d'interès que regien a l'estat espanyol com a conseqüència de la insolvència d'uns governs obligats a pagar cares les seves emissions de deute públic, cosa que desanimava la inversió productiva. Per tant, dos són els problemes financers que patia la indústria espanyola. En primer lloc, el crèdit era molt car per culpa d'un govern insolvent que pagava car el diner que necessitava. I en segon lloc, no podia atreure amb facilitat capitals a la borsa perquè no podia oferir rendiments anuals prou superiors als del deute públic. Era més rendible invertir en deute públic o en negocis especulatius que en la indústria. L'autor d'aquest fullet anònim confessava que el refús a la industrialització moderna era sobretot per la por a la revolució. Si llegeix, acabamos de verla pasearse, es refereix a la revolució, en triunfo por toda la parte culta de l'antiguo continente, cosa que no ha succeït a Espanya, porque no nos preservaremos solos nosotros del torrente de anarquía y desorden que inunda hoy las naciones de Europa. Per tant, pau social i tradició, encara que el preu fos l'endarreriment econòmic. En la mateixa línia s'expressava Donoso Cortés en un discurs sobre la situació d'Espanya a les Corts Espanyoles el 30 de desembre del 1850. Deia: «Yo me propongo, señores, delinear a grandes rasgos el tristísimo cuadro que ofrece la nación bajo los siguientes aspectos: el moral, el político, el rentístico y el económico. Yo sé, señores, a dónde esto va a parar, o, por mejor decir, a dónde ha ido a parar. Ha ido a parar a la corrupción espantosa que todos presenciamos, que vemos todos. Porque el hecho hoy dominante en la sociedad española es esa corrupción que está en la médula de nuestros huesos. Corrupción que no se cura con industrias ni con reformas. Se cura con la restauración de las grandes instituciones católicas, que la revolución ha echado por el suelo y que os toca levantar a vosotros. El personaje más corrompido y más corruptor de esta sociedad es la clase media. La idolatría parece ser la religión natural de todas las muchedumbres, señaladamente de aquellas que han sido corrompidas por las revoluciones. En España lo han sido tanto, señores, yo apelo a vuestras conciencias que la corrupción está en todas partes. Nos entra por todos los poros. Está en la atmósfera que nos envuelve. Está en el aire que respiramos. ¿Quién no ha visto lo que ha pasado en España desde que estalló la revolución hasta hoy? Si queréis subir conmigo hasta el origen misterioso de este síntoma de muerte, le hallaréis, por una parte, en la decadencia del principio religioso y, por otra, en el desarrollo del principio electivo. El principio electivo es cosa de suyo tan corruptora que todas las sociedades civiles, así antiguas como modernas, en que ha prevalecido, han muerto gangrenadas. El principio religioso es, por el contrario, un antipútrido tan excelente que no hay corrupción que resista a su contacto. Por eso no hay noticia de que haya muerto por corrupción ninguna sociedad verdaderamente católica». ¿Qué tiene que ver la religión con las elecciones? ¿Qué tiene que ver? Tiene que ver tanto que las elecciones nos matarán si la religión no purifica las elecciones. Tiene que ver tanto que si dejan a un lado el principio religioso, no podrán ni atajar ni curar la corrupción que engendra el principio electivo, sino con el cauterio y con la sangre. I segueix amb un discurs apocalíptic en què anunciava un futur estremidor
davant l'amenaça imminent del socialisme i del comunisme. Però Martínez de la Rosa es va apressar a tranquil·litzar-lo. Aquestes idees no podien entrar a Espanya perquè aquesta era, segons ell, una nació eminentemente agricultora, on la indústria està poco desarrollada. Solo hay algunos centros de producción industrial como Barcelona y otros. Pero en lo general, la población es rústica. Carece de estos grandes centros de producción y de consumo y no siente estas necesidades facticias que asaltan a los habitantes de las grandes ciudades. En definitiva, doncs, les males doctrines que subleven les classes inferiores no estan difundides, per fortuna, com en altres nacions. En definitiva, doncs, es podia tolerar Catalunya mentre aquesta no qüestionés i alterés el caràcter rústic de la societat espanyola. El que no era acceptable de cap manera és que Catalunya funcionés amb els paràmetres d'una societat industrialitzada, basada en el consens, la negociació, la participació política, l'existència de sindicats, els drets laborals, etc., no fos cas que es pogués contagiar i contaminar la resta del país, encara que seguís sent agrari. Passem ara a la perspectiva política. Dos són els models o camins que des del segle XVI porten a Europa cap a la formació d'estats. Per una banda, el de la monarquia absoluta i per una altra, el de la representació parlamentària. Els seus paradigmes són l'estat francès i l'anglès. Quan pensem en estat absolutista, ens imaginem ràpidament un poder fort i centralitzat, però una anàlisi més profunda mostra la debilitat que s'amaga sota el cerimonial absolutista. Les societats europees de l'antic règim funcionaven dins d'unes estructures de poder que se sobreposaven i s'entrecreuaven i que regulaven la vida de la gent no tant per la força com pel consentiment col·lectiu, per l'acceptació d'un ordre de coses que no es referia només a la relació entre governants i governats, sinó a la subordinació a l'interior de la família, entre homes i dones, entre pares i fills, i a les regles comunitàries de la societat camperola, a l'ordenació del treball dins dels gremis. És simplificador afirmar, senzillament, que l'autoritat emana del rei. En altres paraules, si pot existir un règim absolutista en una determinada societat, és perquè les relacions de poder en el si d'aquella societat són, en certa manera, absolutistes, jeràrquiques, verticals de subordinació. L'estat absolutista respon a una societat absolutista. Les monarquies absolutes havien d'acomodar-se a l'existència d'un pla intermedi entre el sobirà i els súbdits, integrat per una oligarquia de magnats i un grup inferior de propietaris acomodats, nobles o no. A aquests dos estrats s'hi afegia l'Església, que mediatitzava la capacitat d'actuació del sobirà i entre els tres controlaven la vida local. Pierre Goubert ens descriu així la llunyania i debilitat del poder suposadament absolut de Lluís XIV. Diu: les ordres venien de Versalles a la velocitat màxima d'un cavall al trot i depenia de les autoritats locals i sobretot dels capellans que es donessin a conèixer als seus administrats en la llengua del lloc, que en dos casos de cada tres no era pas el francès. El poble, a més, des del moment en què se sentia amenaçat per una nova càrrega, cercava els mitjans més hàbils per salvar-se'n: la passivitat, la ignorància simulada, el silenci i el frau. La França de Lluís XIV, model d'estat absolut, no tenia un govern unitari, sinó que era un mosaic d'institucions i de lleis, i estava molt lluny de tenir una administració eficaç. Les grans commocions socials arran de la crisi demogràfica baix medieval i les guerres de religió van fer sentir a les classes dirigents la necessitat d'un poder central més fort.
Va ser en els segles XVI i XVII quan va prendre volada l'absolutisme. Cal però recordar les limitacions de l'estat absolut, el qual disposava, de fet, de poc poder efectiu, ja que hi havia en el seu interior zones estratificades de poder. D'una banda, l'extensa jurisdicció senyorial, de l'altra, les jurisdiccions autònomes, com són estaments, ciutats, confraries d'oficis. Finalment, hi havia el nivell de poder del príncep. Per tant, podríem parlar, com ha fet Joël Cornet, d'una divisió de la sobirania fins a l'infinit. Per molt que els monarques proclamessin el seu poder absolut i que legislessin en aquest sentit, a la pràctica es veien limitats per fer-lo complir. Per això avui es parla d'absolutisme imperfecte. És clar que si el rei no trobava impediments sòlids que limitessin el seu marge d'acció, tendia a eixamplar-lo. Fou el que succeïa a Castella després de la derrota dels comuneros a Villalar el 1520. A partir d'aleshores, les Corts van esdevenir una institució testimonial, ja que, com ha dit Thompson, no feien les lleis i no eren necessàries per a fer-les. Una de les conseqüències més greus de la debilitat del poder estatal de les monarquies absolutes, com analitza Josep Fontana, és la permanent crisi d'Hisenda. Del 1685 al 1815 sovintegen els conflictes armats entre els països europeus. S'ha anomenat aquesta època la Segona Guerra dels Cent Anys. La necessitat de cobrir les despeses de guerra, cada cop més cara, obligava a organitzar una estructura d'hisenda eficaç que, a més de recaptar els ingressos fiscals ordinaris, pogués obtenir-ne d'extraordinaris per mitjà del deute públic. Però qui invertiria en deute públic si l'estat absolut tenia una llarga tradició de suspensions de pagaments i fallides? Per això, els grups financers, per a cobrir-se les esquenes, cobraven taxes d'interès molt elevades. La monarquia absoluta estava, doncs, a mans dels especuladors. Els règims absoluts, malgrat les seves pretensions, no podien obtenir crèdit ni fixar impostos a voluntat. Només governs amb fortes institucions representatives podien aconseguir grans ingressos amb els impostos i negociar préstecs d'un volum considerable. Considerem ara l'altra via, la de la consolidació i transformació de governs representatius que limiten els poders del monarca. En alguns llocs d'Europa, els parlaments tradicionals seguien un procés de transformació que els permetia passar d'ésser un mer reflex de les societats estamentals medievals a representar efectivament els interessos econòmics i socials dominants del seu entorn. En el cas britànic, el Parlament va conservar la seva capacitat de limitar el poder real i va assentar les bases d'una política nacional, ja que els diversos grups d'interessos que hi tenien accés van aprendre a negociar-hi, facilitant amb això que es formulés una política de consens. La multiplicació per la impremta de les publicacions de notícies va afavorir l'aparició d'una opinió pública que es va poder sentir implicada en aquests debats encara que no pogués votar. El naixement de la democràcia en els temps moderns es basa en aquesta expansió de la comunicació, la qual també ha ajudat a reforçar la consciència de pertànyer a una col·lectivitat. Holanda i Anglaterra, que havien modernitzat els seus sistemes representatius, s'enfrontaven al deute públic amb molta més eficàcia que els seus veïns absolutistes. Els seus governs, controlats per parlaments representatius, generaven confiança en els inversors, que compraven deute públic a un interès molt baix. El crèdit i la llibertat van sempre units. El triomf del sistema representatiu a Anglaterra des del 1688 va afavorir el desenvolupament d'una economia moderna i el d'un estat prou fort com per a vèncer a França i a Espanya.
Pensem que, precisament, aquestes dues vies tenen la seva rèplica quasi exacta en el cas de la península Ibèrica. La via absolutista, que seguia Castella, i la via parlamentària, que seguia la Corona d'Aragó. Aquí rau un aspecte central del mal encaix de Catalunya a Espanya i de tots els problemes que al llarg del segle XIX i del XX s'han definit des de l'Estat central com el problema català. No és, doncs, un problema de llengua, ni de cultura, ni de reconeixement nacional, ni de proclames identitàries. És un problema de model polític i de retruc econòmic, com hem vist abans. A la Corona d'Aragó, el marge d'acció real es veia molt constrenyit per l'ordenament jurídic propi, com no es cansaven de repetir els virreis. Si a Catalunya regia al principi lo senyor rei és obligat a judicar segons disposicions de dret, o bé, el rei amb la cort està per damunt d'ell tot sol. A Castella, en canvi, el rei dictava pragmàtiques que els súbdits havien d'acatar. A l'Europa del 1500 hi havia unes 500 unitats polítiques més o menys independents, que anaven des de ciutats lliures i comtats fins a grans unitats territorials com Anglaterra, França i Castella, que ja es caracteritzaven per una tradició de poder centralitzat i una extensa jurisdicció reial. Les pressions unitaristes prenien volada a mesura que els monarques intentaven amb cert èxit afermar el seu poder i estendre els dominis mitjançant la conquesta i les estratègies dinàstiques, bàsicament de tipus matrimonial. En aquest procés sobresurten dues formes d'unió. L'accessòria, mitjançant conquesta i assimilació, com s'aplica en els dominis americans, a Irlanda, a Bohèmia o al Franc Comtat, i l'aeque principaliter, o horitzontal, que respectava l'ordenament politico-constitucional del territori incorporat i es fonamentava en el pactisme entre el governant i els súbdits, tal com succeïa a la Corona d'Aragó, a Escòcia i a Hongria. Per bé que la consolidació de la monarquia absoluta eclipsa les formacions nacionals emergents a la fi de l'edat mitjana i que com a resultat del procés d'agregació a finals del segle XVIII s'havia produït una reducció dràstica del nombre d'unitats polítiques independents, la incorporació en una unitat política més àmplia no significava necessàriament la fi de les identitats nacionals, tot i que és obvi que l'Estat reforçava la nació. I on diem identitats nacionals, llegeixis model parlamentari, societat civil dinàmica, propietat emfitèutica, etc. La via dels governs representatius era l'única que, a llarg termini, resultava compatible amb el creixement econòmic modern, tot i que els mateixos estats moderns, amb governs representatius, es van imposar a la resta del món a través de l'imperialisme i es van ocupar d'impedir que s'hi donessin les condicions de modernització política que hauria fet difícil mantenir la subordinació colonial. Però, per tal que la representativitat política estigui vinculada amb un creixement econòmic, cal, a més, una societat civil vigorosa. Per exemple, associacions horitzontals de ciutadans, com els gremis, societats d'ofici, d'ajuda mútua, societats culturals, incompatible amb l'absolutisme, per reforçar el teixit de la societat civil i les institucions de govern local. On dominaven les relacions verticals de jerarquia i diferència, el teixit de la societat civil va resultar més dèbil. L'absolutisme reial va aconseguir d'imposar-se i les formes polítiques representatives van trigar molt més a aparèixer. Josep Fontana remarca l'associació entre representativitat política i societat civil i insisteix en la transcendència que ha tingut per al desenvolupament econòmic el fet de poder basar-se en la iniciativa
d'una societat civil vigorosa. La superioritat tecnològica i científica d'Occident en els dos segles darrers no procedeix tant de l'aparició de noves idees tecnològiques com del major accés de la societat a aquestes idees, és a dir, la socialització de la tecnologia, que va resultar possible gràcies a l'existència d'una xarxa social integrada per universitats, editors i institucions. Aquesta idea de xarxa, aplicable a la societat catalana, és potser el principal element diferenciador respecte a la idea d'estructura arbòria lineal aplicable a la societat castellana. Durant segles, aquests dos models de societat varen coexistir juxtaposadament. El problema va aparèixer quan el model castellà es va erigir en el model dominant per a la construcció de l'Espanya contemporània com a estat-nació. Tot plegat és una bona base per a iniciar l'anàlisi i la reflexió sobre els plantejaments sobiranistes actuals.